Bon dia! Benvingudes i benvinguts a l'espai de la Píndola Digital. En aquesta ocasió farem una sessió informativa sobre el projecte de transformació web de la Generalitat de Catalunya i us explicarem com els objectius i cap a on anem del nou ecosistema web. Ens acompanyen per explicar-nos el projecte l'Ester Penya, subdirectora general d'Atenció Ciutadana, i en Joan Roman, cap de projecte de transformació web. Com sempre, podeu fer les vostres preguntes a través del xat i us les contestarem en els darrers 10 minuts. Comencem! Molt bon dia. En primer lloc, agrair-vos la vostra assistència amb aquesta píndola informativa. Bé, aquest és un projecte de gran impacte a tota l'organització i això es posa de manifest en la gran participació que tenim amb aquesta píndola. Hem superat el límit de 500 persones per Zoom i hem tingut que obrir la píndola pel canal de YouTube. Espero que tots ho visualitzeu bé. Aquest és un projecte que ja està en marxa, en el que ja s'ha fet molta feina, però que queda moltíssima feina per fer. I sobretot, com deia, és un projecte que implica tota l'organització. L'objectiu que tenim amb aquesta píndola digital és explicar-vos quin és l'objectiu d'aquest projecte i en què consisteix aquesta transformació. Dir-vos, per tant, que la píndola d'avui és simplement una píndola informativa, però que dintre del pla de comunicació d'aquest projecte que estem llançant hi ha diferents accions més específiques, com ara les reunions amb els representants webs del departament, que fem periòdicament, formen part del projecte, i altres que iniciarem amb més intensitat a partir d'ara, com són les reunions amb el sector públic, que en tenim una el dia 6 i que farem periòdicament. I també per la part tecnològica s'aniran fent reunions periòdiques. Aquestes accions més generals i obertes també s'aniran fent, estan previstes també en el pla de comunicació, per tant anireu tenint informació d'aquest projecte. Doncs anem a la presentació, si us sembla, i comencem amb l'índex, que com deia parlarem de la situació actual de l'ecosistema web i de quins són els objectius d'aquesta transformació, tant de l'ecosistema GenCat, transformació conceptual i tecnològica. Per veure quina és la situació actual, què millor que veure'l en base a aquests indicadors. Ens centrem únicament en aquelles webs que estan en la plataforma GECO. Actualment tenim 137 webs que estan en la plataforma tecnològica GECO, 16 aplicacions mòbils, i per lo que fa al web suposa que hi ha més de 334 pàgines, més de 26 milions de visitants i amb un públic objectiu que tant és la ciutadania, 50% dels webs estan adreçats a la ciutadania, com també a les empreses, entitats o professionals, 21%, i a tots els col·lectius, 21%. Per tant, hem parlat dels indicadors que ens diuen com és aquest ecosistema. Aquest ecosistema, que com dèiem actualment hi ha 137 webs en plataforma GECO, és un ecosistema que està conceptualitzat des d'un punt de vista organitzatiu i institucional, tenint en compte els òrgans que ofereixen el servei i no des de les necessitats de la ciutadania. En general, els continguts estan molt fraccionats, dispersos i costen molt de trobar. Hi ha continguts que estan duplicats en diferents webs i hi ha continguts relacionats amb la mateixa temàtica que estan dispersos en diferents webs. Això fa que tinguem un sistema que sigui ineficient des del punt de vista organitzatiu com per la ciutadania i que a la ciutadania li costi molt arribar a aquests continguts o tingui que navegar molt per totes les webs per poder veure aquests continguts. Des del punt de vista tecnològic, la plataforma GECO no compleix l'omnicanalitat ni imatge corporativa, està en risc d'obsolescència tecnològica, és una plataforma que ja té uns quants anys i que no té un roadmap estratègic. De fet, té un elevat cost evolutiu, té poques funcionalitats i és necessari anar fent evolutius constants per anar responent a les necessitats de l'organització. Tampoc compleixen l'escalabilitat instantània i té alguns altres problemes, com per exemple que s'han de fer desplegaments de noves versions en horaris laborals, que no té cap solució pels actius digitals i que, per tant, en general, l'experiència d'usuari pels propis webmasters tingui molt marge de millora. Per tant,
vist aquesta situació actual, quins són els objectius que perseguim amb aquesta transformació? Volem anar a un altre ecosistema que compleixi més una sèrie de característiques que facin que sigui l'espai de referència i accés per tota la ciutadania. És a dir, un espai on el ciutadà accedeixi i pugui visualitzar i veure de manera clara tots aquells continguts que busqui. Per tant, que tingui una evolució constant i que anem cap a un ecosistema més concentrat on puguem, per tant, millorar l'experiència d'usuari. Com som actualment? El que dèiem, molt fraccionats, orgànics, perquè fins i tot hi ha direccions generals, secretaries, etc., que tenen webs pròpies, heterogènies, poc propers. Com volem ser? Volem un web molt més centralitzat, que sigui un referent, simplificat i que sigui proper. Amb una part on hi hagin els continguts de serveis, que és el que va buscar la ciutadania, continguts de ciutadania, d'empreses i professionals, d'entitats i del món local, i uns continguts institucionals que siguin transversals per tota l'organització. Això es mantindran igualment algunes webs del sector públic, que seran, aquí hem posat que són les webs satèl·lite. Per tant, tenim la foto de com són i tenim la foto de cap a on volem anar en totes les explicacions que s'han fet. Quins són els beneficis que esperem? Amb aquesta transformació esperem beneficis tant per la ciutadania com per la pròpia organització. Beneficis per la ciutadania molts. Primer, des d'un punt de vista de millora de l'experiència ciutadana i, per tant, de la seva satisfacció. També en tot el tema de comunicació clara que fa que siguem més propers, transparència i també millora en tots els temes d'accessibilitat. Però també esperem molts beneficis de cara a la pròpia organització. En primer lloc, eficiència administrativa. Quan us anem parlant en les properes sessions que tindrem d'aquest web, veureu que hi ha tasques que es concentren perquè no les hauran de fer cadascun dels departaments, sobretot tot el que fa a la part de continguts més transversals i institucionals. I també esperem una reducció de costos, perquè la plataforma, sempre diem que passarem d'un 600 a un Ferrari. És a dir, és una plataforma amb moltes funcionalitats que això farà que ja de sortida donin millor resposta a totes les necessitats de l'organització i, per tant, no tinguem que dependre tant d'aquests evolutius que hem d'anar impulsant tots constantment. I quin és el context d'aquesta transformació de l'ecosistema web? En primer lloc, tenim un acord de govern, que és l'acord de govern de l'octubre del 2024, que us posarem en el xat també. Aquest acord de govern és el de millora dels serveis públics i pla de xoc, i és un acord de govern que preveu dues actuacions específiques, que són aprovar un acord de govern per la simplificació de tot l'ecosistema i iniciar el procediment per dissenyar i implementar el nou espai web. Aquí teniu la referència d'aquest acord de govern, que ja és l'acord de govern que aprova el model d'ecosistema web d'aplicacions mòbils de la Generalitat, i en base a aquest acord de govern ja hem fet el primer informe d'auditoria. Aquest primer informe d'auditoria està centrat en les webs que estan en la plataforma GECO i té un objectiu que és anar avançant amb el que és la simplificació de l'ecosistema web i, per tant, el que és la concentració d'aquest ecosistema web. També, un altre aspecte important en aquest context de transformació és el disseny visual i de continguts. Es renova totalment la imatge visual, seguint les guies d'estil i les pautes del programa d'identificació visual corporatiu, però també d'acord amb el nou sistema de disseny que s'està construint i segueix tots els criteris corporatius de comunicació clara. A continuació teniu el resultat d'aquest informe d'auditoria. Aquest informe d'auditoria, com deia, la finalitat és anar cap a aquest sistema més concentrat i el que indica és per cadascuna de les webs si s'ha de mantenir i migrar-se tal qual a la nova plataforma, tal qual, amb una sèrie de tasques prèvies que ja anirem indicant, o bé si s'ha d'integrar al web corporatiu. Per tant, aquesta auditoria és la que ens dona ja el camí per anar avançant
en el que és totes les tasques de transformació web, i arribat a aquest punt passo la paraula al Juan Román, que és el cap de projecte, perquè us expliqui amb més detall en què consisteix aquesta transformació. Bon dia a tothom, gràcies Esther. Comentar-vos que, com us podeu imaginar, per un projecte d'aquestes característiques, d'aquesta grandària, doncs hi ha molts òrgans, moltes unitats implicades. Llavors, aquí indiquem les que tenen més rellevància en aquest projecte. Òbviament, el projecte s'està portant des de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, de la DGSEC, de la mà del CETITI, del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, sobretot per tota aquesta vessant més tecnològica. En tractar-se d'un projecte relacionat amb web, la web no deixa de ser un canal, una eina de comunicació i, òbviament, doncs, també la Direcció General de Comunicació del Govern té molt a veure en aquest projecte. També la OGE, l'Oficina de Gestió Empresarial, per tot allò referent al món empresarial, tota la tramitació dels diferents tràmits que poden demanar des de les empreses i professionals. També, com que el web corporatiu futur preveu també aquest espai on les entitats puguin consultar informació relacionada amb la seva activitat, doncs també aquest òrgan responsable del portal d'entitats i després, òbviament, tots els departaments de la Generalitat que tenen molt a dir en aquest projecte. Els 16 departaments que centralitzen diferents webs, els webs departamentals i també els diferents webs del sector públic. I finalment, també en aquest projecte té molt a dir també l'empresa responsable de manteniment de Lleco. Com veurem posteriorment, canviem també de plataforma, passem de Lleco Plus, que és la plataforma en la que resideixen la majoria de webs actualment, doncs passem a una altra que veurem posteriorment, amb la qual cosa aquesta empresa té molt a dir també en aquest projecte i en aquest traspàs d'informació. Com gestionarem tot això? Doncs a través d'aquest model de governança que hem establert, el comitè director encapçalat pel secretari de Telecomunicacions i també la directora general de la DGSEC, l'Esther Manzano. També s'estableix un comitè de seguiment, comitè de seguiment que estan representats als 16 departaments també a través de subdirectors, de caps d'unitat, etc. I després un grup de treball més operatiu en el que sí que estan representats novament tots els departaments, també la OIE, per aquesta rellevància que comentàvem en el món empresarial, i en el qual sí que és més operatiu i estan representats els 16 departaments. Com hem enfocat el projecte? Bàsicament amb dues grans línies d'actuació. La línia que seria més a nivell de conceptualització de continguts i després la línia més tecnològica. A nivell de conceptualització de continguts estem parlant de com traspassar tota aquesta informació que actualment tenim en diferents webs, traspassar-los en aquest web corporatiu futur. Llavors, ho hem dividit en el que serien continguts GenCat, que és T'atenem, Seu Electrònica, etc., continguts institucionals i després continguts de serveis que els dividim en 4 grans blocs a nivell de ciutadania, d'empreses i professionals, d'entitats i de món local. Això pel que fa a continguts. Després, pel que fa a la vessant més tecnològica, com us avançava, anem cap a un nou gestor de continguts que substituirà Lleco. Aquest gestor serà AEM, el veurem després, és una eina d'Adobe que facilita molt més la gestió de continguts. En un projecte d'aquestes dimensions, òbviament, com us podeu imaginar, la gestió del canvi és bàsica. Llavors, l'enfoquem des de la vessant de formació i des de la vessant de comunicació. Des de la vessant de formació, comentar-vos que ja s'ha fet una primera formació en la que els responsables webs dels departaments ja han pogut veure l'eina d'AEM, que serà la nova plataforma, i dintre d'un parell de mesos aproximadament hi haurà una segona formació ja més enfocada a la solució corporativa de la Generalitat. Aquesta formació, que inicialment també serà per a responsables webs dels departaments, posteriorment també s'obrirà de cara a tots els gestors de continguts. Això pel que fa a formació. Pel que fa a comunicació, comentar-vos, abans l'Esther ens avançava que ja hi ha un pla de comunicació interna. Aquest pla de comunicació interna identifica
explica diferents accions. Aquesta píndola és una acció comunicativa enfocada a tota la Generalitat. Dintre de 2 setmanes també tenim aquesta sessió que ens comentava l'Ester amb el sector públic, ja més enfocada a identificar les seves necessitats, veure què hauran de fer i anar avançant en el marc del projecte. Igual que aquestes accions de comunicació, doncs hi ha identificades moltes altres. En paral·lel, també estem començant a elaborar un pla de comunicació a nivell extern, de cara a explicar de cara a la ciutadania també aquesta nova web corporativa. Llavors, a nivell de planificació, comentar-vos, ho hem dividit en 2 grans fases. Una primera que seria a nivell d'identificació i formalització d'aquests continguts institucionals i GenCat. Aquesta primera fase, la intenció és tenir-la finalitzada al setembre d'aquest any, del 2025, amb la qual cosa la intenció és tenir aquest web ja disponible per tothom en aquesta data, al setembre del 25. I posteriorment hi ha una segona fase, que ja estem començant a treballar de fet, de continguts informatius i de serveis, que seria traspassar tota aquesta informació de serveis, traspassar-la també en aquest web corporatiu. La data prevista de finalització d'aquesta tasca, com podeu veure, doncs seria el març de l'any vinent, del 26. A comentar-vos molt breument la transformació conceptual que comentàvem, perquè us pugueu fer una idea, la part dels continguts GenCat els distribuïm d'aquesta manera. T'atenem en tot això, la seu electrònica, amb tot aquest contingut. La part d'estructura de continguts institucionals, el que comentàvem, què estem fent? Agafant la informació que actualment hi ha en els 16 webs departamentals i distribuir-les en una estructura que hem plantejat. Aquesta estructura encara no és 100% definitiva, però sí que és molt propera a ser definitiva. Llavors, hem fet un primer apartat de la Generalitat de Catalunya. Aquí explicarem la institució de la Generalitat, l'acció de govern, com ens organitzem, etc. Un segon gran apartat dels departaments on trobarem informació sobre els departaments. Treballa la Generalitat, que actualment hi ha molta consulta per part de la ciutadania i també se li dona aquesta rellevància en aquesta estructura. També a nivell de transparència, un altre apartat, dades i serveis digitals, i finalment aquest apartat d'actualitat. Això serà, com comentaves, tercer trimestre del 25, setembre d'aquest any. Segona fase, què farem? Doncs agafarem novament la informació que tenim en aquests webs departamentals sobre serveis i tràmits i la distribuirem en aquells 4 grans blocs, 4 grans espais que havíem comentat en un inici. Tindrem un espai ciutadania, un espai empresa i professionals, un espai d'entitats i un espai de món local. Pel que fa a la transformació tecnològica, com us avançava, passem de la plataforma Yeco a la plataforma AEM, Adobe Experience Manager, d'Adobe. Llavors, comentar que aquesta plataforma ens proporciona moltes més funcionalitats, és més àgil, de cara als gestors de continguts també serà molt més fàcil l'ús d'aquesta eina i la veritat que aporta moltes més funcionalitats que les que teníem fins ara i al final és una evolució tecnològica important en aquest sentit. Llavors, com construirem aquest futur web corporatiu? Doncs partirem de la definició i construcció de diferents components. Què és un component? Us poso exemples. El fil d'Ariadna, una capçalera, el peu de pàgina, un menú horitzontal, un visor de vídeos. Tot això són components que s'estan definint, s'estan construint. Llavors, quan tinguem aquests components ja construïts, el següent pas serà l'elaboració de plantilles. Partint d'un llenç en blanc, per així dir-ho, i anem incorporant diferents components per tal de construir aquella plantilla. Quan tinguem la plantilla, el següent pas serà dotar-la de contingut. A partir d'aquella plantilla anem incorporant continguts i el que creem seran les pàgines web. I la suma d'aquestes pàgines web dona com a resultat aquest futur web corporatiu que ja estem construint.
Finalment, i amb això ja acabo, comentar-vos que en un projecte d'aquesta grandària, d'aquestes característiques, doncs van sorgint necessitats específiques que es van treballant també com a projectes en si. Llavors, aquí us identifiquem alguns dels més significatius, tot i que hi ha d'altres línies d'actuació, per així dir-ho, que també estem treballant a nivell d'actualitat, a nivell de tot el que són els tràmits, el gestor de tràmits, també hi estem treballant en paral·lel, a nivell de formularis GenCat, de butlletins GenCat. El cercador, aquí sí que em paro un moment perquè sí que se li està posant molt d'èmfasi en tenir disponible un cercador que ajudi realment a la ciutadania a trobar les coses. En aquest sentit, s'ha evolucionat molt últimament en temes d'intel·ligència artificial. Llavors sí que s'està fent un projecte específic de cara a fer un cercador potent en aquest futur web corporatiu. També a nivell de convivència amb Canal Empresa, és un altre projecte que estem treballant, anàlisi d'equipaments. Això seria que si jo em trobo en una ubicació determinada, que fàcilment pugui trobar equipaments públics als quals adreçar-me des de la meva ubicació. Traducció multilingüe, també important per posar la informació disponible en diferents idiomes, a nivell de català, castellà, aranès, alguns continguts i altres idiomes que es pugui proporcionar la informació. I després també a nivell de SAC, també estem mirant la integració i després de l'ús del SIC corporatiu. Fins aquí la presentació, agrair-vos el temps. Comentar també que, com comentàvem al començament, és un projecte molt estratègic, molt ambiciós també, en el qual estan implicades moltes persones, moltes unitats i que estem treballant per tal de poder fer aquest web corporatiu de cara a la ciutadania que sigui més útil. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Juan. Em volia acabar dient també que avui ens hem centrat en una informació més general, però que més endavant farem més píndoles informatives. Ara estem treballant també en el que és l'estratègia de migració, com migrem sobretot les webs que es mantenen, però també les que s'integren a la nova plataforma i que, com veieu, hi ha moltes línies de treball que, com deia, amb aquest pla de comunicació anirem traspassant a tota l'organització. No sé si hi ha alguna pregunta al xat. Hola, sí que hi ha dues preguntes. Moltes gràcies, Juan i Esther. Una diu, en aquest nou disseny teniu present que alguns webs contenen cercadors de resolucions rellevants per a la ciutadania, de conformitat amb uns criteris de cerca bàsics i avançats? Sí, s'ha fet un anàlisi molt detallat per part del proveïdor de totes les webs que es migraran i s'han identificat tots els components, sobretot el Flexible Contents, que són els que incorporen tots aquests elements. Tot està identificat i, com deia, això potser s'explicarà amb una mica més de detall a les reunions que tindrem ara amb el sector públic i amb els departaments, però ho tenim en el marc del projecte identificat i ara falta veure com acabarem de fer aquesta migració a la nova plataforma. I per això, evidentment, ho anirem parlant en cadascun dels responsables del web, de cadascun dels webs. I sobretot també amb tota la part de cercadors que feia referència també s'han analitzat i estem veient també aquest cercador potent que comentava, veure si també pot donar fins i tot resposta a aquestes necessitats de cercadors més concrets que s'han anat desenvolupant fins al moment. Perfecte. Una pregunta més. L'informe d'auditoria es pot consultar per veure quins webs de cada departament queden afectats i quins no? L'informe d'auditoria es va traslladar als secretaris generals de cada departament, però, de fet, està indexat a Google i si poseu informe d'auditoria us apareixerà l'informe d'auditoria. És a dir, els departaments tenen a disposició seva aquest informe d'auditoria i, evidentment, aquest informe d'auditoria els departaments el compartiran a tots els responsables de webs per anar treballant com es anirà fent, com deia, o la migració o la integració del web al web corporatiu. Hi ha previst release date d'aquesta nova web corporativa? Comentàvem abans la data prevista que estarà ja la web disponible
a dia d'avui és setembre del 25. Ja tindrem disponible aquest web. La primera part, que és ensenyar tots els continguts institucionals, sempre diem finals de setembre, veurem si complim aquests terminis perquè són molt ajustats, i després hi ha el web amb tots els continguts de serveis. La fita és finals del primer trimestre, però aquí tenim clar que ens allargarem, esperem que no més enllà del primer semestre, però segur que ens allargarem perquè hi ha molts continguts que s'han de transformar i hi ha molta feina, molts departaments a fer tota aquesta part de continguts. Agrair la feina dels departaments que ja han començat a treballar de manera activa, els representants webs de tots els departaments, i dintre de poc ja vindrà la tasca més intensa amb les entitats del sector públic. Anem per fases i anem avançant en el projecte, que com dèiem a l'inici és un projecte molt macro que afecta tota l'organització i que evidentment la part del CTT també té un pes molt rellevant, ja que és la clau, tot el que és la transformació tecnològica, però també hi ha tota aquesta transformació, com hem repetit constantment, de nova conceptualització, que el que intenta és anar sempre a concentrar ja on més és menys. D'acord. Molt bé, moltes gràcies, Juan, moltes gràcies, Esther. Gràcies a tots per la vostra atenció. Trobareu tota la informació a la pàgina de la intranet d'Administració Digital. Properament penjarem el PowerPoint, que ho hem pogut compartir a través del Zoom, però no a través de YouTube, perquè no ens ha deixat. I els acords de govern i la presentació i la gravació de la sessió a l'enllaç que us passem aquí de la intranet d'Administració Digital. Moltes gràcies.